El nostre sistema d'atenció a la salut mental dels reclusos tenia algun forat i el que fem avui precisament és intentar omplir-lo. La dignitat d'una societat es mesura per com tracta la seva població més vulnerable. Aquí tenim població vulnerable i amb el que estem fent avui estem garantint millor la dignitat d'aquesta població, per tant estem garantint millor la dignitat de la societat catalana al seu conjunt. Hi ha dies que són històrics per mesures sectorials, els beneficiaris de les quals potser és una part molt específica de la població, però que ens permeten parlar de que estem fent un país més digne. I avui, amb el que avui volíem explicar aquí, els primers interessats en que... Aquesta idea antiga de que els centres penitenciaris i de justícia juvenil són centres de seguretat ha quedat en la realitat superada. Són centres de tractament i avui el que fem és un pas molt important en aquesta direcció, en consolidar aquests centres com espais de tractament. Un de cada dos presos que hi ha a les presons o en els centres de justícia juvenil té algun problema de salut mental i per això creiem que crear equips permanents de professionals vinculats a la salut mental a totes les presons i a tots els centres de justícia juvenil ens ajudarà segur a donar més mitjans i assegurar més l'èxit que perseguim en l'objectiu de la reinserció. Yo escuchaba voces, ruidos, olores, cosas extrañas, cosas que no son reales. Y ahora me siento bastante mejor. La enfermedad mental suele estar casi siempre asociado al consumo de tóxicos. Y suele estar también asociado a problema de personalidad, trastorno de personalidad y con gran frecuencia también un discapacidad intelectual o CI límite. Entonces, ese cóctel hace que realmente el riesgo de conducta delictiva sea mayor.